El pla especial del Centre Històric de Besalú de l'any 1986 preveia la construcció d'una plaça situada a la façana posterior de l'edifici de l'Ajuntament. Ara, finalment, aquest nou espai públic serà una realitat. Les obres per condicionar-lo ja s'han posat en marxa i permetran connectar el carrer Major amb el carrer Ganganell, generant així una millor connectivitat entre diversos equipaments públics de Besalú, el Teatre de Cal Tronc i la Casa Can Bo, on hi ha la biblioteca, l'arxiu i una sala d'exposició amb la zona d'emprenedors i la Casa de la Vila. Aconseguim diferents objectius. Primer, crear un espai públic nou al centre històric, que això des d'un punt de vista urbanístic sol ser complicat i complex. Per altra banda, donem accessibilitat a tots els equipaments públics que estan situats al mig del centre històric i per altra banda aconseguirem una rehabilitació realment d'una façana posterior que necessita certament una millora, i tot i ser una façana posterior ens permetrà una rehabilitació i una millor accessibilitat a l'edifici de l'Ajuntament. L'esponjament, a més de permetre la rehabilitació de la façana posterior de l'Ajuntament, també permetrà crear un nou accés per darrere a l'edifici consistorial i a la nova oficina d'atenció vilatana, que es posarà en marxa en les properes setmanes. Les obres estan pressupostades en 100.000 euros i compten amb la participació de la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya a través del Pla de Barris. Està previst que s'acabin al novembre. Amb aquest nou espai públic, el consistori besaluenc també contempla la possibilitat d'adquirir part de la finca veïna, per si en un futur l'Ajuntament té la necessitat d'ampliar-se.